Benvolguts amics de la ràdio, en nom del grup local d'Amnistia, Pla Llobregat, us agraïm ben sincerament la distinció que ens heu concedit. Fins ara no sabíem que les nostres accions, ben modestes per cert, poguessin arribar a fer-se visibles, tant com per rebre un premi com aquest. Tant és, el fet és que seguirem treballant a la mesura de les nostres possibilitats per als drets humans amb més il·lusió que mai. Per fer una mica d'història, tot i que ja ho ha dit molt bé i molt extens la Rosa, per fer una mica d'història de les accions petites, només vull recordar que l'origen de la nostra organització està just en una carta que es va publicar en un diari de Londres, enviada per l'advocat Berenson, que reclamava l'atenció, tal com ha dit la Rosa, sobre la situació injusta que vivien en aquests moments, a principis dels anys 60 del segle passat, milers de persones en presons de diversos països del món, sense judici i en una situació legal d'oblit brutal. Una carta publicada en un diari va ser el principi d'Amnistia, així va ser. De vegades petites accions tenen un impacte important al llarg del temps. També, i sobretot ara, amb el moment que ens està tocant viure, cal seguir treballant per canviar coses i tots som necessaris i importants per aconseguir-ho. És per això que aprofito aquesta oportunitat per dir des d'aquí que convido a totes les persones que vulguin afegir-se al nostre grup. Estarem super encantats i contents de rebre nous activistes i ens reunim un cop a la setmana i també ens podrà consultar a la nostra web per obtenir més informació. I una vegada més, moltíssimes gràcies per aquest